En primer lloc, jo també, bueno, especialment nosaltres, agrair molt que se'ns hagi convidat a aquestes jornades d'avui, perquè jo vinc en representació d'una entitat, una d'algunes de les entitats que treballem aquí a Barcelona, les persones sense llar. Les persones sense llar, per una immensa majoria de la societat, responen a aquest nom, a aquest concepte que es feia servir per la presentació de les jornades d'avui, de víctimes invisibles. És a dir, les persones sense llar, per la immensa majoria de la societat, són això, són persones invisibles. No hi compten, no hi són. Enllaçant una mica amb la ponència que feia el professor Balcells, una mica amb el corol·lari que feia, no? Per nosaltres ens és molt difícil, i és el que una mica intentaré explicar amb la ponència, donar dades o explicar concretament què és el que passa amb el fenomen de les persones sense llar, perquè precisament no tenim dades de denúncies o no tenim dades de situacions violentes, no tenim dades formals. Sí que puc parlar, i és el que faré en aquests minuts, del que nosaltres ens trobem a l'entitat i del que ens expliquen les persones que atenem. Però per desgràcia, el fet de que es considerin elles mateixes com a persones invisibles fa que siguin oblidats moltes vegades, no? I més en una societat com la d'avui en dia, en el que una imatge val molt més que mil paraules. I en aquest sentit de la imatge, quan preparàvem a la Fundació la ponència, quan miràvem el material que podríem utilitzar o que us podríem exposar, tenim o disposem d'un material gràfic que és força colpidor, perquè és un material gràfic fet per una persona que ha estat vivint 15 anys en el carrer. Aquesta imatge que us poso aquí, de fet, és un extracte d'un còmic que ha fet un senyor que es diu Miquel Fuster. Potser alguns de vosaltres us el coneixeu o us sona aquest còmic, perquè durant un temps se n'ha fet bastant ressò. En Miquel Fuster és una persona que ha estat vivint durant 15 anys al carrer. Des de fa 10 anys va entrar en contacte amb la Fundació Rels. Llavors, actualment és una persona que no viu al carrer, té una vivenda pròpia, té una feina que li permet més o menys arribar a final de mes, i comença de nou a teixir les seves noves relacions, unes relacions que durant els 15 anys que va estar vivint al carrer doncs van quedar trencades, no? El Miquel, una mica des de fa 5 anys, ha volgut recuperar o ha volgut fer un retorn als que no hem estat vivint al carrer i els que no podem saber què significa això, doncs ha volgut fer un retorn del que per ell ha estat aquesta experiència vital de viure això, de viure al carrer. I un dels capítols del primer còmic, precisament, justament, és un capítol en el que parla d'una agressió que va patir estant al carrer. Jo no sé si es veu, m'imagino que es deuen veure força bé les imatges i les lletres. Per fer-vos un resum, i us explico molt concretament aquest cas o aquesta experiència, en Miquel estava dormint al carrer amb un caixer, i una nit se li van atansar dos joves, i ell va veure clarament com aquestes persones, aquests dos joves, doncs el volien agredir. No va poder fugir i, per sort, entre cometes, l'agressió va consistir en unes pedrades que li van provocar una sèrie de ferides al front que van poder ser curades a les urgències d'un hospital. És a dir, l'agressió no va anar més enllà. Però el més colpidor, o el que nosaltres ens feia més reflexionar quan ens explicava, quan estava preparant una mica aquest còmic i ens explicava aquesta agressió, va ser el que ell deia, no? Diu, si com a mínim m'haguessin robat, jo hagués entès mínimament l'agressió. Però el que em va fer més por és que no tenien cap motiu, no em van robar. Una mica aquesta és la sensació que ens transmeten les persones que ens expliquen doncs alguna agressió o algun tipus de violència que han patit durant el carrer, durant la seva vida al carrer. Per donar-vos, deixo la imatge aquí posada, per donar-vos molt poca, bueno, algunes dades, no? A Barcelona no hi ha un cens, o a Catalunya no hi ha un cens de persones que viuen al carrer, però més o menys, per diferents recomptes que s'han fet al llarg dels darrers anys, a Barcelona concretament hi han comptabilitzades unes 3.000 persones que viuen al carrer.
o sense llar. En tot el territori espanyol hi ha aproximadament unes 23.000, ja us dic, són números aproximats perquè no hi ha un cens segur d'aquest perfil de persones. Concretament a la ciutat de Barcelona hi ha la xarxa d'entitats que treballen amb persones del carrer, tenen comptabilitzades que d'aquestes 3.900 viuen directament en el carrer, és a dir, no tenen cap tipus d'habitació ni de residència, i unes 600 viuen en assentaments precaris o en assentaments irregulars. A la Fundació Rels atenem unes 1.600 persones segons dades d'aquest últim 2014. Atenem unes 1.600 persones. Segons l'enquesta, jo us donava les dades de les 23.000 persones que viuen en tot el territori espanyol. Això està basat en les dades de l'Institut Nacional d'Estadística del 2012. En aquestes dades, l'Institut també comptabilitzava en un 50% les persones que havien manifestat patir algun tipus d'agressió. El tema està en que manifestar que han patit algun tipus d'agressió no vol dir denunciar que han patit un tipus d'agressió. I segurament les denúncies que han arribat a l'administració de justícia en siguin moltes menys. En el nostre cas concret, a la presentació, el professor ha comentat que jo soc advocada del Departament Jurídic de la Fundació Rels. I és a dir, nosaltres hem treballat al llarg del 2014 amb 1.600 persones a través dels diferents programes. Però d'aquestes 1.600 persones, al Departament Jurídic no ens ha arribat cap denúncia per agressió en el carrer. És a dir, no hi ha cap persona de les ateses per l'entitat que hagi volgut denunciar de manera formal una agressió patida. En canvi, sí que ens han explicat que han patit aquest tipus de violència. Els han explicat els educadors, els han explicat els treballadors socials, ens ho han explicat a les advocades que formen part del departament, però quan els hi preguntem o quan els hi proposem de fer una denúncia, la seva resposta, la primera resposta, és un mig somriure o un arronsament d'espatlles o la gran pregunta de ¿por qué? ¿Por qué tengo que denunciar? ¿Val? Clar, quan et pregunten, quan et fan aquest plantejament, no, la nostra resposta és bueno, doncs perquè són situacions que s'han de denunciar, perquè t'han atacat a tu, perquè t'han atacat per la teva situació d'indigència, de viure al carrer, i la resposta que ens segueixen donant és però, i ho dic en castellà perquè, bueno, perquè normalment és com se'ns adreça, no? Però a qui em van a creer antes? No? Al xaval o al senyor que m'ha insultat o m'ha pegat o a mi? Llavors, quan s'assenyalen amb ells, no? Veus la situació física, personal i psicològica d'aquella persona. No? Llavors callem. No? Callem perquè tampoc no podem donar-los una resposta afirmativa de que sí, segur que a tu et donaran la raó. Malauradament no els hi podem confirmar això. No? Pitjor encara és quan ens transmeten la sensació, i això no ho transmeten a vegades en paraules solament, sinó en gestos, quan ens transmeten la sensació que tenen que el fet de patir algun tipus d'agressió o violència en el carrer forma part de la seva vida, forma part del fet d'estar al carrer, de ser un sense llar. No li donen més importància. És un element més, igual que el fet de passar, de no tenir un dormir o el fet de no tenir o passar gana o no tenir una higiene, doncs també és bueno, també forma part el fet de patir agressions. Llavors, en aquest sentit, per exemple, no? Això els crea una situació d'inseguretat que reflecteix també amb la postura que reben, no, per part de la resta de la societat. Amb el professor Balcells, abans, quan parlava dels tipus de hate crimes que existeixen en els països de common law, parlava d'un tipus de motivació o de justificació pròpia d'aquesta violència pel fet de ser un càstig diví, no? Quan parlava de les discapacitats, doncs que és un càstig diví. Quan parlem amb les persones que viuen al carrer i els hi fem entendre que la violència no és no es pot permetre en cap dels àmbits, el que ens comenten és que
ells s'ho han buscat. No és que us hagin cregut, sinó que és la sensació que moltes vegades la resta de la societat, la resta de les persones que tractem o que veiem els sense llar al carrer, és els transmetem la sensació que han fracassat. Han fracassat i que d'alguna manera s'ho han buscat. Amb la qual cosa un cert grau de violència, està justificat. Sense anar més lluny, nosaltres tenim la seu al barri del Raval de Barcelona. Al barri del Raval, durant molts anys, una de les crítiques que ha rebut és que era una mena de gueto, un lloc on es concentrava molta gent pobra, que perquè hi havia els menjadors socials, perquè hi havia dutxes, perquè, bueno, per una sèrie d'aspectes, doncs, sempre, bueno, s'ha considerat que era un lloc on es concentraven aquest col·lectiu. Des de fa uns 3, 4, 5 anys, les mateixes persones que viuen al carrer ens comenten que ja no volen estar en el Raval. No volen estar al Raval perquè tenen por. Tenen por, és a dir, els llocs on abans dormien, els caixers on abans dormien del barri, no els ofereixen aquella mínima seguretat que abans els hi podien oferir. Les ordenances de convivència, entre altres coses, que regulen o volen regular la convivència, el civisme en la ciutat de Barcelona, no els hi suposen una protecció per a ells. I s'estimen més fugir a altres territoris o a altres barris de Barcelona perquè pateixen per les agressions, sobretot moltes vegades de les persones estrangeres o de les persones que van de pas per al barri del Raval, normalment a les nits. Amb la qual cosa aquesta sensació d'inseguretat és permanent, és constant i anul·la totalment també l'esperit crític d'aquestes persones. En el cas, a més de les dones, hi ha un tant per cent també, es parla d'un 10% més o menys de dones que estan vivint actualment en el carrer en situació de sensellarisme, aquesta sensació d'inseguretat es multiplica per dos i per tres perquè s'hi afegeix també un tema de violència de gènere. És a dir, és una sensació d'inseguretat molt gran. No? Per què passa tot això? Quines són les motivacions? Nosaltres a la Fundació Rels, ja us dic, no tenim un cens, no tenim un llistat, no us podem dir hem contrastat dades. Per preparar la intervenció d'avui també vam estar buscant una miqueta dades d'altres estudis. Sabem que en el 2006, des de la Fundació Membré, es va fer un estudi sobre la violència adreçada a les persones sense llar, però sobretot basat en notícies, en informació extreta de les notícies, en la qual no us puc donar dades concretes d'aquestes situacions, però sí que una mica les conclusions que podem treure des de la Fundació, des del Departament d'Incidència, que estem començant a crear precisament per intentar donar resposta a aquest tipus de situacions i altres relacionades amb les persones sense llar, serien com dues conclusions. No? La primera, i també com molt clara i relacionada també amb aquesta sensació de visibilitat i invisibilitat, és que les persones sense llar, a part de la violència més visible que poden patir, que és aquesta agressió física, són víctimes també d'una violència invisible. Una violència, potser més malèvola, per dir-ho així. És com la punta de l'iceberg. No? Aquella que considera a les persones sense sostre no com a víctimes, val? Sinó com a distorsionadors, com a potencials delinqüents o com a potencials distorsionadors de la seguretat ciutadana. És una mica paradoxal que de les 900 persones que estan més o menys comptabilitzades, que viuen al carrer, doncs més de 500 han manifestat en algun moment, m'estic assenyint a Barcelona, més de 500 han manifestat en algun moment haver patit una agressió, doncs és paradoxal que se les consideri com a potencials delinqüents més que no pas com a víctimes, no? Fins fa, ara potser em vaig una mica cap enrere, no? Però fins als anys 70 existia una llei que el títol era, portava com a títol Ley de Vagos y Maleantes, que considerava que era una llei que era preventiva, és a dir, el que pretenia era aïllar a les persones que potencialment podien ser perilloses per la societat fins a haver anul·lat la seva conflictivitat. És a dir, una de les mesures podia ser tancar-la en un manicomi o prendre algun tipus de mesura preventiu. No? Amb el títol ja ho dèiem tot. Era una llei que, a més, es podia aplicar arbitràriament i afectava molt, molt, en molts casos a les persones sense recursos econòmics. No? Avui en dia
aquesta llei no hi és, abans he parlat de les ordenances de convivència. Les ordenances de convivència tenen un marc teòric i tenen una justificació que ens sembla que en molts casos pot ser encertada, però en el cas concretament de les persones sense llar, aquí tenim una pugna amb l'Ajuntament de Barcelona perquè no deixen de criminalitzar aquestes persones que fan ús de l'espai públic com a casa seva, precisament pel fet de no disposar d'un domicili, d'una casa, d'un lloc on poder-s'hi estar. Ahir em passaven dades des de la Fundació del tipus de multes, per exemple, que s'havien posat a les persones que vivien al carrer, i les més nombroses eren per beure alcohol i per orinar al carrer. Quan una persona amb un aspecte físic concret no el deixen accedir a segons a la major part dels bars o dels lavabos més o menys públics per orinar, no dic que estigui justificat orinar al carrer, però sí que no li donen segons com una altra alternativa, amb la qual estem convertint a una persona que de per si és una víctima amb un infractor. Hi ha molt ràpidament també, en relació amb aquesta idea, no, de la visió del pobre com algú que es mereix el que li passa, abans a la introducció es parlava d'un concepte que he vist que també el Ministeri de l'Interior el fa servir per parlar de la porofòbia. És un concepte que nosaltres actualment a l'entitat, no, també l'estem començant a introduir precisament per aquesta idea de tipificar aquest tipus d'odi, no, aquest tipus d'agressió física, aquest tipus de violència directa contra les persones sense llar pel fet de ser sense llar. És a dir, ens parlava abans de diferents tipus de hate crimes i en tots, al final sí que és veritat que es parlava de les persones sense sostre, però no hi ha un tipus d'agressió ni d'agravant ni de delicte pel fet de tenir problemes econòmics o pel fet d'estar al carrer, no? Llavors, això també es vincula amb el fet que aquestes persones pateixen la segona violència que dèiem, que és una violència que no els deixa exercir els seus drets, no? El dret a un habitatge, el dret a una salut, els hi tenim negat. Llavors, a tall de conclusió, per nosaltres és molt important dotar aquest col·lectiu d'algun tipus de protecció, especialment en els dies que corren, no? Estem en un moment en què després de 6 anys de crisi hi ha moltes persones que estan en un llindar que les pot abocar a una situació, bueno, de pobresa severa, greu i continuada amb el temps. Estem assistint a uns fenòmens d'emergència de classes elitistes, poc tolerants, de grups de ressorgiment, de grups xenòfobs, de grups que persegueixen a determinats col·lectius, i moltes vegades ens plantegem de dir, quan es persegueixen a determinats col·lectius, es parla de xenofòbia, es parla de violència per orientació sexual, però no es parla mai de violència pel fet de ser pobre. Amb la qual cosa tornem a invisibilitzar de nou aquestes persones que estan patint aquesta situació. Moltes gràcies. Gràcies.